Hola, bona tarda, sóc el Jordi, el marit de la Raquel i pare de la Míriam, de l'Helena, del Jordi i del David. I jo vaig néixer a Barberà, pertany a la parròquia de Santa Maria de Barberà de tota la vida i al Bisbat de Terrassa. Vinc d'una família, la meva família no és ben bé practicant, sí que són família que se'ls ha inculcat la fe, però no són practicants i per tant jo tampoc ho era fins que vaig conèixer el meu marit. Haig de dir que fa 4 anys que vaig fer la meva primera comunió, justament el mateix dia que la va fer la meva filla gran, i justament aquest mes m'he confirmat també. Jo vinc d'una família cristiana i penso que els meus pares és el millor regal que m'han deixat. El ser cristià, conèixer Jesús, i com us podeu imaginar, això hi ha un moment que tu has de fer el teu camí i no pots viure d'herència, no pots viure de rentes, que es diu, i ho has de fer com una cosa pròpia i per mi ha sigut el millor regal conèixer Déu, conèixer Jesús, i quan creus que això és el millor que t'ha passat, doncs el Senyor posa al teu costat a la meva dona, que em dona 1000 voltes en tot i evidentment també conèixer Jesús i amb el seu testimoni de caminar junts en el camí de la fe. Tenim el costum des que va néixer la Míriam, que és la nostra filla gran, d'acompanyar-los cada nit amb el conte, que això és una cosa que ens encanta perquè quasi que el representem. I evidentment, després del conte fem el Jesucito. I és molt curiós perquè, clar, nos resem amb els nens i un dia ens van mirar i van dir i nosaltres no resem junts. I des de llavors, un dia, a partir d'un dia, que a les 3 a la nit, quan anem a dormir, no anem a dormir sense fer les nostres 3 Ave Maries. Ho fem per la família i donant gràcies a Déu i a la Mare de Déu per tot el que ens ha donat en aquell dia. Crec que la fe que viuen els meus pares és molt bo que me l'hagin transmet a mi, com a l'Helena, al David, al Jordi. I com han dit abans els meus pares, doncs cada dia, en el meu cas, jo m'aixeco i rezo, dono gràcies a Déu per al nou dia i doncs beneïm la taula tant com al matí com a la tarda o a la nit i doncs també resem per la nit. Nosaltres com a família, doncs, el tema d'educació dels nostres fills, doncs, ho hem tingut bastant clar des del principi també i llavors van a un col·legi en el que es dona una formació també cristiana i això també creiem que també ens ajuda també a nosaltres perquè d'alguna manera també ho vivim igualment que ells, encara que no tinguem els mateixos coneixements o estiguem estudiant religió, però aquests valors que els transmeten amb ells també a nosaltres també ens serveixen. També perquè és un col·legi que també potencia molt el tema de famílies en general i ajuden bastant en aquest sentit a viure més la fe.